A Cuba, Literat Azorín, el cos d'una dona embarassada, és el protagonista d'un monument amb explosió de color i vitalitat. Vicente Martínez Aparici firma esta falla amb disseny de Juan Ramón Vázquez que reflectís el pas de la vida, la mort, inclús el renaixement del regidor de Cultura Festiva, Pere Fuset. Uns metres més enllà, també al barri de Russafa, Pedro Santa Eulàlia ret homenatge a la cultura asiàtica amb Hacia on anem? Una falla vertical plena de detalls en les figures i una cuidada pintura dissenyada pel seu germà José, que fa sàtira del món faller. Després de 17 anys i amb el record inesborrable del mestre Algarra, la falla Almirall Cadarso Comte Altea comença una nova etapa amb Toni Pérez, amb Que no pare la música, esta falla preciosista, plena de volums i de detalls, i amb el segell inconfusible de Miguel Santa Eulàlia en el disseny. Instruments, música i delicadesa sense deixar a banda la crítica política. Sergio Musoles ha plantat una falla imponent a Regne de València, Duc de Calàbria, plena d'escenes al voltant de l'amor i el desamor, com la que fa referència a la sessió que Shakira dedica al seu ex, Gerard Piqué, o a la ruptura a la francesa entre Galiana i Fuset. El disseny és de Carlos Sanz. L'Antiga de Campanària té un primer premi, el ninot indultat de les falles 2023. Carlos Carcí i el seu taller volen ara que aquesta falla siga la millor d'enguany. De fet, serà un cadafal molt especial per a Carcí, perquè a més de som de colors, diu adeu, de moment, a la secció especial. 4 grans bustos femenins, un de cada color, reben els visitants que s'acosten a Campanar. El disseny és de Ramon Pla. El color també és el fil del qual estira David Sánchez Yongo en exposició Misser Mascó. El doble remat permet creuar la falla per dins i fondre's en les escenes monocromàtiques que trauen la paleta del Pantone per a contar tot el que passa dins i fora de les falles. Paco Torres no només sobreviu en la seva comissió, sinó que vol aconseguir el primer premi per fi en l'any que la plaça del Pilar fa el 70 aniversari. Precisament del pas del temps parla esta falla amb un remat en l'aire que és tot un espectacle. Convent de Jerusalem ja va viure la glòria nit amb el primer premi de la falla infantil. Avui desitjaria fer doblet i revalidar el títol. Des de Daimús, Pere Baenas, amb disseny d'Alejandro Santa Eulàlia, juga als indici vaquers i desafia l'equilibri amb esta gran diligència que vola. És la falla més cara d'enguany. La mirada hipnòtica d'este llop dona la benvinguda a la falla. Per un grapat d'euros és el lema d'esta gran història de l'Oest que critica que el ric sempre xafe el pobre i, a més, l'envia a guerres absurdes. L'última parada la fem al Portal Nou. Mario Gual repeteix a la plaça de Nacho Ordana i ha creat tot un món fantàstic de fades i noms. Una terra colorida i alegre on hi ha falles però també esperança, amor i fe. Per tota la falla veuran 10.000 trèvols. Buscar el de 4 fulles serà el xoc diari per al visitant. Uns trèvols que atrauen la sort, encara que més enllà dels premis, la sort ha sigut plantar i que els monuments lluïsquen així en aquestes falles de la normalitat.